Bueno, l'estudi és un centre multidisciplinar, no? Acollix tota una sèrie d'activitats relacionades sobretot en l'artesania i en l'art, no? Tenim tallers de diversos tipus i dos dels tallers que són els que, bueno, el d'interpretació que portem Anna Carbonell i jo mateix i el de cine que porta Jordi Hinojosa, pues vam decidir interactuar dins de la filosofia que té l'estudi Casa del Pavo de fer interactuar els distints tallers que n'hi ha, pues per agafar riquesa, no, d'altres disciplines que no són la teua però que sempre el donen informació, no? I res, pues això, hem fet la sèrie a partir d'aquesta premissa, no, d'interacció, no? Bueno, nosaltres tenim obert el taller a tota la gent que tinga interès de provar en este món de la interpretació i medir-se una miqueta, aprendre, jugar sobretot i passar el rato i sobretot pues, tindre una idea més o menys clara de què significa dedicar-se a això, perquè hi ha gent que sí que continua endavant i vol dedicar-se professionalment i altra simplement que ho prova i es dedica tota la vida a fer-ho de manera amateur, no? Però bueno, en qualsevol cas, tota la gent és benvinguda i no fa falta tindre ninguna experiència anterior. Bueno, l'objectiu principal de la sèrie és un exercici més, és a dir, és com quan fem el final de curs de teatre, del curs d'interpretació i fem una obreta de teatre, doncs en aquest cas fer una sèrie perquè el món audiovisual tampoc siga, també es puga treballar en el nostre taller, no? I estem molt contents del resultat perquè veiem que han après moltíssim i que han per lo menos tingut la possibilitat de viure realment què és el que significa això, no? Bueno, és una sèrie de 7 capítols que té una durada cada capítol entre 8 i 15 minuts. Estan escrits alguns d'ells per alguns guionistes professionals, com és el cas de Miguel Pedro, o de Pep Jordà, o Pau Grau, o Rubén Mira, però també volíem que els alumnes feren també esta part, no, dels guions, volíem que actuaren o que entraren a formar part del màxim de activitats possibles dins de la sèrie, no? I una d'elles era fer un guió, l'altra era portar la càmera, la realització, el so, l'script, no? I bueno, pues tot això en el taller de cine, els alumnes del taller de cine han anat fent-ho i els alumnes d'interpretació han sigut els actors, no? Són 7 capítols, el farem una volta, un capítol cada setmana, a partir del dia 14, en YouTube, i bueno, estem en converses en Televisió d'Alcoi per veure si també podem emetre-la per allí, acompanyant-la d'un xicotet com se hizo, o alguna entrevista a algun dels actors i tal, i bueno, donar-li entitat i continuïtat per a que siga una activitat que puga continuar i puga ser una alternativa més, no? A la docència, sí, en aquest aspecte. Bueno, sí, estem buscant patrocinadors, sobretot perquè és una activitat que naix del taller, però que no estava, diguem, pressupostada dins del taller, no? Per tant, els alumnes han continuat pagant la seva quota igualment i nosaltres hem afegit tot aquest plus de treball per a poder fer això, però a partir d'ara tampoc podem demanar favors als guionistes, als actors professionals, que també se m'oblida dir que hi ha actors professionals, un actor convidat en cada capítol, no? Per a que interactuen en els xavals i per a que ells també aprenguen i agafen experiència d'altres que no som nosaltres, no? I bueno, pues per no tindre que demanar favors a ningú i perquè tenim la mala costum de menjar i de viure d'això i voler cobrar, pues necessitarem patrocini d'algú, però segur que el trobarem i si no, pues igualment la tirarem endavant. No? Espero que la gent se la mire molt de carinyo perquè és un exercici, no busquem que siga un resultat superbo per a vendre-la a ninguna televisió, sinó que és un exercici per a que tot el món pugui participar, tot el món que està dins del taller, diguem, i que porta un any amb nosaltres, com a mínim, i bueno, pues, que tinguin aquesta possibilitat i ja està, no? Eixirà millor o pitjor, però és un exercici i l'objectiu principal, que és l'aprenentatge, està totalment cobert i per això estem tan contents, no?